Hola, hola, benvingudes i benvinguts de nou al Ventall d'Aitana. Hola a totes i a tots, com esteu? Feia molt de temps que no ens vèiem, Però així estic de nou i en esta ocasió vinc a presentar-vos el top 5 de llibres infantils per parlar del Dia de la Pau. El dia 30 de gener es celebra a les escoles i a molts altres llocs el Dia de la Pau. I és que sempre estem buscant recursos per tractar d'explicar als xiquets este concepte un poc abstracte que és la pau, perquè potser ni nosaltres mateixos, els adults, sabem exactament a què es refereix quan diem la pau. Per a mi, la pau englobaria moltíssimes coses, com pot ser el respecte a un mateix, perquè et fa sentir en pau, estar en pau amb els teus companys, amb els teus amics, és a dir, poder arribar a treballar de forma conjunta o a tindre opinions conjuntes escoltant les diferents veus que formen part d'un grup. Bé, sí, és cert que el concepte de pau és molt ampli, però jo vos presente la meva perspectiva. Espero que estos llibres vos agraden moltíssim, que vos siguen de molt de profit i que, potser, tornem a veure'ns per ací en la pròxima entrega de 5 en 5. I ara sí, comencem amb el nostre top 5 de contes per al Dia de la Pau. El primer llibre que vos presente arriba des d'ací, des de la terreta, i és que l'editorial Bromera ens proposa Tum Tum. Sí, així de gran, Tum Tum, igual de gran que la història que conta dins de les seues fulles. Els animals de la selva viuen atemorits per alguna cosa que no sabem ben bé què és. Això els causa molts problemes si no poden viure en pau. Gràcies a un animal valent podran acabar descobrint què és allò que els atemoreix per posar-li una solució. Què vos sembla? Això podria ser ideal per al Dia de la Pau, no? Viure en pau? I si voleu, ara vos mostre una miqueta del conte. Endavant i veu. Hi havia una vegada un elefant que era gran. Sí, mireu, era gran, però no era simplement gran, no. Era molt gran, però que molt gran. Mireu si era tan gran que és que era enorme, era autènticament gran, era un gegant, era tan grandot que quasi no podia caminar. Mireu, per poder caminar havia d'engronxar-se d'una banda a l'altra, així, tum, balancejant-se d'una banda a l'altra per poder caminar. I els seus passos sempre sonaven així, escolteu, tum, com van a casa, com tum. Sí, i és que així és com li deien tum. Ai, des de ben lluny, els animals escoltaven els passos de tum per tota la selva. I clar, estaven molt assustats perquè notaven la tremolor dels passos. Absolutament tots s'espantaven des que començava a sonar ixe tum, com feien. Hi ha una cosa que és molt important per poder viure en pau i és saber estimar bé a les persones que ens rodegen. I això és el que fan exactament Lolo i Rita al conte que Anna Llenas ens porta. T'estime quasi sempre. Els dos personatges són ben diferents i a poc van coneixent-se, van acceptant-se l'un a l'altre fins a arribar a estimar-se moltíssim. I ara ve la part que més m'agrada, que vos conte un trossiu. Endavant vídeo. I un dels meus llibres favorits és el que vos vaig a presentar a continuació. I direu, i per què, Aitana? Doncs perquè és un llibre que aconsegueix treballar moltíssimes coses. De què fa gust la lluna? Conta la història d'uns animals que han d'arribar a acords per poder arribar a complir un objectiu en comú, que és agarrar un trosset de lluna per poder assaborir-la. Clar, moltes voltes en el nostre dia a dia trobem que en els nostres amics, en les nostres amigues, potser els veïns, totes les persones que ens envolten, cadascú té una opinió i té una forma de fer les coses, però el més important és poder arribar a entendre's i estar en pau per aconseguir objectius. Vegem-ne un poquet de la història.
Si t'enfiles a la meua esquena, potser ens acostarem més. La lluna li va agafar gust al joc, sí, clar, tantes vegades ho havia repetit ja, i sabeu què va fer? Exactament, torna a enlairar-se una miqueta més. La zebra s'hi va esforçar moltíssim, molt i molt, però tampoc va poder tocar la lluna. I la zebra va cridar al lleó. Sabeu que les persones tenim una ferramenta infal·lible per fer que la gent estigui en pau? Sí, és una ferramenta que val per a moltíssimes coses i que no costa gens de dinerets. I això són les abraçades, aquestes abraçades que fa molt de temps que no podem fer-se. I Scott Campbell ens propon la màquina de les abraçades. A la seva història ens conta com un xiquet és capaç de fer abraçades a tot allò que es troba per davant. I què produeix quan dona aquestes abraçades? Doncs que la gent està contenta i que és capaç d'estar també en pau. Va, que d'este també vos conto un trosset del conte. Endavant vídeo! Fa abraçades també als arbres. És que fa abraçades a tot el que pilla per davant, però a més, les seues abraçades fan fer-se menudet aquells que són molt grans i fan fer-se molt grans aquells que són menudets. Sembla que aquesta màquina de les abraçades pot abraçar-ho tot, I per acabar el nostre top 5 de contes per treballar el dia de la pau, vos porte una autèntica joieta. És este llibre que es diu Jo vaig amb mi, de l'editorial Thule, que parla de la necessitat de les persones d'acceptar com som cadascú, perquè mentre nosaltres no ens acceptem, no podrem acceptar els demés. I això significa que no podrem estar en pau amb la resta del món. És un llibre molt interessant que ensenya a apreciar totes aquestes diferències que tenim les persones i que ens fan especials d'entre enmig d'un munt de gent. Clar que sí, com no vaig a contar-vos un trosset de la història? Endavant el vídeo! Potser són les meues ales. Clar, potser són les meues ales, sense les cues, sense les ulleres, sense el somriure, sense les meues cançonetes, sense les pigues, sense les paraules i sense les ales, potser Martí em mirarà. Clar, avui he anat al col·le sense les ales, i sense les cues, i sense les ulleres, i sense el somriure, i sense les cançonetes, sense les pigues, sense les meues paraules. I Martí, per fi, m'ha mirat! Sí, que m'ha mirat, per fi m'ha mirat! Sí, i crec que fins i tot m'ha fet el somriure que m'ha posat a tremolar tota emocionada. Per fi Martí m'ha vist! Sí, esta vegada m'ha vist! Bé, ja vos he contat el top 5 de contes que tenia preparat per avui, però resulta que tinc un llibre meravellós, un llibre molt estrany. Bé, sí, és un llibre un poc peculiar, però que també es podria servir per a treballar el Dia de la Pau. Este llibre és en castellà, de l'editorial Coquinos, escrit per Emma Giuliani. Es diu Ver la luz, i la veritat és que té un tipus d'il·lustració que ja no és només la il·lustració, sinó és la forma en la que està fet. Què ens està contant el llibre? Doncs ens conta que hem d'estar agraïts per viure en l'univers, per viure al planeta en el que vivim, per poder rebre els rajos del sol i poder compartir-los, perquè igual que rebem nosaltres, podem donar coses als demés. Hem d'agrair també que podem compartir les coses, els colors, els espais, i podem fer-ho de bona gana, veritat? I quan compartim sembla que tot és molt més bonic. Tot això també ens fa estar en pau amb nosaltres mateixos i amb els que ens envolten. Bé, no vaig a continuar descobrint-vos més secrets d'este llibre perquè seria meravellós que vosaltres mateixos poguéreu descobrir-los. I fins ací el nostre 5 de 5 d'esta setmana, el top 5 de llibres per al Dia de la Pau. Si vos ha agradat el vídeo, recordeu, feu-li un clic al botonet de subscriure's al nostre canal per estar assabentats de tot el que anem a anar penjant, doneu-li un like i podeu deixar tots els comentaris que vulgueu per ací baix per el caixet de la informació. Vos espere molt pronte. Adeu!